bon dia. Gràcies a tots per vindre una vegada més en aquestes rodes de premsa. Com veieu, avui estic acompanyat del president del Vinaròs Club de Futbol, el Ximo Heira, i bueno, no és més perquè anem a entrar quasi a la recta de la celebració del centenari del Vinaròs Club de Futbol. El Vinaròs Club de Futbol va néixer l'any 1920, va començar a néixer una mica en partits amistosos i de més, però bueno, al cap de poc temps ja va iniciar les competicions. Per tant, este pròxim 2020 se celebrarà el 100 aniversari. Sé que des del club pues, bueno, faran al llarg de tota aquesta temporada i la següent, el que és l'any del centenari, pues, diverses celebracions, però bueno, per donar el tret de sortida, ara el president pues, vos explicarà com s'iniciarà aquest any del centenari. Vale? Us deixo ara en Ximo perquè vos expliqui el que hi convingui. Senyor regidor de Ports, tota la premsa que ha vingut a veure'ns. Bueno, com molt bé ha dit Chechu, pues, se fa enguany, el 2020 se fa lo 100 aniversari, lo centenar del Vinaròs Club de Futbol, 100 anys de futbol a Vinaròs, i entonces pues, havíem preparat una sèrie d'actes, estem preparant molts d'actes, i el primer acte que pensem que és important és fer un concurs d'un logo per a de cara al centenari del Vinaròs Club de Futbol, dels 100 anys de futbol. Entonces, pues, les bases se publiquen al diari. Si voleu, jo vos faig un 5 cèntims, només el més important. Les bases hi ha que enviar-les al correu meu o al correu de la web Màster Editorial Altinea. El jurat serà el dia 15, té que estar antes del dia 15 el jurat, quan l'Ajuntament tingui disponibilitat i li vingui ben ell, però bueno, fins al dia 15 se té que presentar això. Entonces el jurat serà un membre del Vinaròs, el senyor alcalde si pot estar, el regidor d'Esports, per supost, Víctor García, el Pap Òscars, bueno, 4 o 5 persones, i aquí se farà el jurat i se farà el concurs del que és el logo per al centenari. Quin premi hi haurà? Pues bueno, pues el premi serà un llibre en tota la història del Vinaròs i 100 euros en metàl·lic. Este serà el premi. No podem, el Vinaròs és una entitat molt pobreta i no podem allargar més. Això és el que hi haurà. I no res, animar-vos a tots els que vulguin participar en això. I bueno, jo si voleu us deixo el número de telèfon meu perquè els que estiguin interessats jo els envio, perquè això és bastant llarg, a pesar que és una cosa estàndard, però és prou llargueta per a llegir-ho tot, els envio les bases i o bé per email o bé per WhatsApp o com ells ho consideren més oportú. Entonces, a partir d'aquí pues, ja anar treballant i animar tots i a veure si fem un cartell com Déu mana. Jo simplement afegir, però això, animar, com ha dit ella, la gent que presenta el seu logo, vull dir, més que el premi, doncs, potser és l'orgull de ser un logo que identifique els 100 anys del Vinaròs Club de Futbol, que no són pocs, i bueno, pues, animar a tots, des dels estudiants que han fet el batxiller artístic, fins als de l'escola d'art, tot aficionat al disseny, pues, que participi allí per tindre el millor logo possible. Jo, per mi, ja està tot. Si hi ha alguna pregunta... Muy bien. A banda de lo dit, de cara al centenari, tenen preparat alguna manera de xutar, no? Igual que la paraula? Sí, bé, molt bé. Estem preparant actes l'un detrás de l'altre. Ara donar els detalls de cada un el que prepararem i les fetges que ho prepararem, pues ara és una mica difícil, ho estem preparant ara, però la veritat és que sí, que aquest és el primer, el que hem dit, és el primer, i després farem events molt importants, sempre en el suport de l'Ajuntament, això per supost, farem diversos events aquí al poble, igual que al camp de futbol, però en fi, això ho anirem informant quan, a medida que es vagi fent. Jo, si voleu, vos añadiré una miqueta, si ho considereu oportú, el que és el calendari de la pretemporada del Vinaròs. Si no m'ho heu preguntat, però si voleu us ho añadixo.
Entonces, nosaltres comencem a entrenar el dia 8 i el dia 10 d'agost juguem en Canet, Vinaròs. El dia 16 d'agost a la Cava, Vinaròs. El dia 21 d'agost, a les 8 de la tarda, Vinaròs-Santa Bàrbara. Este és un partit dels que juguem aquí a casa. El dia 24 d'agost, Vinaròs-Roquetes. El dia 28 d'agost, Alcanar-Vinaròs. El dia 31 d'agost, Vinaròs-La Cava. Aquí intentarem fer la presentació. Jo penso que aquí es podrà fer la presentació, segur, a més. El dia 5 de setembre, Vinaròs-La Rapitenca, juvenil preferent. I el dia 7, el dia 7 de setembre, Vinaròs-Masdenverge. Un soci em va preguntar, soci a vegades amb molta confiança, com és que hi ha més equips catalans que no d'aquí. L'explicació és molt clara. Anem a veure. Els equips que estan a la mateixa categoria nostra no volen jugar al Vinaròs. No volen jugar perquè estem a la mateixa categoria. Entonces, que estigui en categoria superior, tenim el Benicarló i l'Alcalà. Estos no ha pogut ser possible. Entonces, claro, la pretemporada la tenim que fer. Entonces, equipos equivalents més o menys a la preferent d'aquí, que és el que a nosaltres ens agradaria jugar, pues tenen que ser equipos catalans, que són estos que hem nombrat. Esta és la raó per què no se juga tot en equipos d'aquí de la zona, que seria el més normal, però aquesta és la raó. Si teniu alguna altra pregunta i nosaltres podem contestar, doncs... Pues... L'equip s'està formant, té la base de l'any passat, de l'any passat de temporada, qui l'entrena... Bé, l'equip quasi que està un 90%, un 95% formada. La plantilla pràcticament ja està feta, l'entrena Santi Forner, hi ha 9 jugadors de l'any passat, que són 8 o 9 jugadors de l'any passat, ara així de memòria no sé si són 8 o són 9, i hi ha 4 o 5 incorporacions noves, incorporacions molt importants. Al seu moment també daré els noms i tots els detalls.